I amb l'obertura del túnel de Bracons, com dèiem, s'espera que el mercat del Ram de Vic tingui aquest any una bona assistència de gent de la Garrotxa. Aquesta nova edició vol recuperar l'essència ramadera dels orígens. També s'hi poden trobar tot tipus d'elements d'innovació a la mostra de maquinària agrícola, a més d'un ampli ventall d'activitats gastronòmiques, culturals i lúdiques, i, és clar, les tradicionals palmes i palmons.